va formar part de l'exposició de les ciutats i dels arts i les ciències de València i a la plaça Bedrón de Vallès. L'escultura es va mostrar al nostre Parc Vivalta i finalment la Fundació Hortensia Herrero la va donar a la nostra ciutat, on la podem veure il·luminada al costat del Institut Francesc Vivalta. Està basada en la pintura de Matís i el seu origen va ser una papallona al voltant de centre del parc pels cabells d'una dona, que suggereix les ganes de restituir de les dones. ¿Ya viste lo de la papa?